En aquesta època de la movida, que era l'època en què que va coincidir que tenia més treballs cinematogràfics. Fèiem una festa, fèiem vàries, una d'elles sempre hi havia alguna excusa. Per exemple, la meva companya Georgina, el seu cumple el celebràvem molt i ajuntàvem a casa que venien a sopar 70 o 80 persones i per allà havia passat des del director general de televisió als actors com la Imanol Arias, com la Victòria Abril, com la Maribel Verdú, com l'Echanove, i també directors diversos, el Gran Wyoming, en fi, sí, fèiem alguna moguda d'aquestes de quan en quan.